El partit de bàsquet de festa major del CEP Sant Jordi ha servit per donar el tret de sortida a les celebracions dels 60 anys del club. La intenció era aquesta, que els veterans que actualment juguen aquí al Sant Jordi poguessin fer el seu partidet i convidar els antics jugadors i jugadores. El que passa és que bueno, ha hagut una miqueta de falta de comunicació i llavors el que sempre passa quan les coses s'organitzen en poc temps, doncs a vegades fallen. Però bueno, contents del resultat de que bueno, han vingut forces jugadors per poder fer un parell d'equips. Faltarien les representants fèmines que no han vingut. Malgrat que el detall organitzatiu va deixar algunes mancances d'efectius, la festa va ser gran. Jugadors de diferents èpoques de l'entitat es van retrobar, sobretot per recordar vells temps i revisar entre tots èpoques pretèrites a nivell personal i de grup. Al voltant de la cistella van passar tots plegats una bona jornada de dissabte en una cita del bàsquet ja clàssica, amb 10 anys de vida. Per aquesta edició, per cert, es va escollir un duel entre antics jugadors, deixant de banda el duel amb polítics i ja quedant molt enrere el triangular en què també participava la premsa. Les 6 dècades de vida del CEP Sant Jordi B valen un reconeixement i des de la Federació Catalana de Bàsquetbol es va voler doncs retre homenatge a l'entitat de la nostra ciutat amb la presència del vicepresident Enric Prats. Per cert, que pel que fa al resultat, ni tan sols es va mirar. Es tractava de gaudir d'un bàsquet que ja té 60 anys de vida amb els colors blaus i blancs del CEP Sant Jordi.